Bé, doncs bon dia a totes i a tots. Gràcies per venir a la primera presentació oficial d'una campanya de la Federació de Comerç del Berguedà. Ens fa moltíssima il·lusió poder presentar aquest projecte, que és el primer que estem convençuts de molts dels que vindran. Com bé sabeu, la Federació es va crear aquest any. Malgrat alguns entrebancs i algunes històries, ho hem pogut fer, i no és més que la unió de totes les UBICs o associacions de comerços de la comarca, no? Bàsicament pensant en què? En projectes de futur. El comerç de la comarca està com està, no falta que ho repetim, però té brots verds, i aquí és on hem d'estirar, no? I tots som molt conscients que des de la unió de tots els comerços de la comarca podrem créixer, i amb aquest objectiu es crea la federació. Com a tal, la federació tindrà algunes campanyes que seran en comú, val? I aquest Nadal en fem la primera, que les meves companyes us explicaran. També ens agradaria remarcar que la federació també neix amb l'objectiu de col·laborar amb l'administració pública. És a dir, ahir en parlàvem, en la presentació de l'índex de competitivitat de les comarques a Catalunya, de la importància de la col·laboració público-privada, el sector privat amb el sector públic. Com bé sabeu, el comerç és un sector que costa molt que les associacions puguin dedicar-hi el temps que mereix. Per tant, creiem que crear aquesta federació i poder haver mancomunat algunes despeses com una gerent ens facilitarà aquesta professionalització del sector i millorarà la col·laboració amb el sector públic, que al final és qui ens ha d'ajudar a tirar endavant. Per tant, ho veiem com un horitzó de futur a curt, mig termini, molt positiu de cara al 2022, i encetem avui aquesta campanya de Nadal, que ara la vicepresidenta de la federació, la Eva, us començarà a explicar, i després la Jessica també us acabarà d'explicar l'altra cosa. ¿Vale? Res més per Mirba, gràcies. Ole, ole, ole. Doncs bueno, res, sobretot explicar això, doncs que al ser la primera campanya, doncs, farem una espècie de campanya de sensibilització una mica per fer donar a tothom una mica de la importància del comerç, no?, que tenim aquí, i sensibilitzar una mica tota la gent, no?, que doncs, estem en un moment en què la gent està comprant molt a fora, no?, i que la tendència d'internet també apreta molt, i bueno, doncs convèncer-los a tots una mica, no?, de la importància de comprar els vostres pobles, de cuidar la nostra comarca, una mica també fer-los entendre, no?, que no només és comprar els nostres comerços, sinó que és passejar pels pobles, per trobar-se la gent, és el tracte de tu a tu, no?, el que pot donar el petit comerç és molt bonic també, i no només és per rebre els comerços, sinó ells també hi reben alguna cosa, no?, i cuidar d'això és algo especial, no? Això formarà part d'uns vídeos que es faran i serà una mica, pues, explicant tot aquest tema, no?, de sensibilitzar la gent i ensenyar una mica, pues, el que implica comprar el poble, no?, per motivar-los i que s'acabin quedant, pues, durant tota la campanya de Nadal aquí a casa. Valent? El títol de la campanya és això, precisament, que és per Nadal sempre a casa. I això, i esperar que aquest any es quedin també aquí amb nosaltres i que comprin a casa nostra, aquí al Berguedà. Ara us passo la Jessica, vinga. Companya. Hola, bon dia. Jo us explicaré, doncs, la part del joc. La campanya comença el 4 de desembre i entre tots ens hem posat d'acord i farem un joc, que és l'element discordant. Tracta que els aparadors de les nostres botigues hi haurà, doncs, un element que no concorda amb el que nosaltres estem venent. Haurem d'anotar en aquesta butlleta tots els que anem veient i entregar aquesta butlleta a la botiga de qualsevol, bueno, població que ho estem fent, vale? I entrarà directament en un sorteig, vale? Que està carregat de premis. Hem de dir que Porreig fa el seu joc, vale? Que ja el teníem preparat, i que en breu us faran, bueno, una presentació de com funcionarà tot. Hem de dir que després tots els premis que hi hauran, a Berga hi ha 3 packs de jocs i experiències per infants i famílies. A Bagà hi ha 3 vals de descompte de 100 euros. A Gironella hi ha 8 vals de descompte valorats en 500 euros, 2 premis de 100 i 6 de 50. I a Porreig, bueno, els premis que ells tindran. En tot això, després hi haurà uns sortejos que sí que entrem tota la comarca que estem a la UBIC, vale? Els UBICs, que són Bagà, Gironella, Berga i Porreig, vale? I que aquí entrarem amb unes cistelles, vale? Valorades en 100 euros, amb productes del Berguedà que ens està preparant el taller Coloma. Aquest sorteig es farà el dia 8 de gener
a través de Televerga i a l'Instagram de la Federació del Comerç del Berguedà, i es faran tots els sortejos de tots els premis, perquè cada població tindrà els seus premis, vale, a part de la cistella, i després hi haurà el gran premi, vale, que consisteix en un viatge a Egipte. I aquesta és la campanya que hem volgut fer així una mica conjunta entre tots els municipis. Vale? Ara t'he de passar el torn. Sí, però un moment. Aquí, sí, sí, en el Xavi. Un moment, vale. Lluís, sí, perquè abans m'he oblidat de dir, evidentment, d'agrair a l'agència, vale? Perquè evidentment aquesta campanya de Nadal no s'hauria pogut fer sense la col·laboració que parlava abans, pública o privada, doncs sense l'agència no s'hagués pogut fer. També dir, aquí segur que estem en sintonia, que ens agradaria no haver de dependre tant, d'aquestes subvencions i d'aquesta feina que està fent l'agència, sinó de poder disposar de que la promoció econòmica de la comarca tingui un pressupost propi i que ens permeti desenvolupar-nos amb més agilitat i tranquil·litat a tots plegats. Però gràcies a l'agència i als seus tècnics per la feinada i les corredisses d'última hora per poder treure aquesta campanya endavant. I ara el Lluís, si pot dir alguna cosa, doncs vinga. Res, simplement doncs, bueno, donar les gràcies sobretot a la gent que està al peu del canó, sobretot doncs, a la Federació del Comerç i a totes i cada una de les unions de botiguers i comerciants doncs, que formen, o que sobretot doncs, han decidit agrupar-se. Crec que avui és una bona notícia que avui a Porreig doncs, pugui veure's caminar ja la iniciativa de la Federació del Comerç, sobretot doncs, el que fa és posar en sintonia doncs, aquesta campanya comarcal, perquè això també ajuda de cara a les persones visitants que puguin venir de fora doncs, de veure que realment anem agrupats. Crec que és important, i abans ho ha comentat la vicepresidenta, no? És a dir, comprar en el comerç local, per mi també és sobretot doncs, trobar-te moltes famílies a darrere i molts companys i amics que tenim, no? Per tant, quan fem aquest petit gest de comprar, hem de pensar que segurament doncs, de fet tenim un teixit comercial molt important i que sobretot molts pobles doncs, tenen eixos comercials, com pot ser per exemple el de Porreig, en el qual la pròpia població depèn molt del comerç del municipi, no? Per tant, l'impacte i el gest de comprar el petit comerç és molt gran de cara a la ciutadania. Per tant, és important que de cara al Nadal, vale, d'acord, tinguem en ment sobretot doncs, el fet de fer aquests petits gestos i sobretot doncs, comprar al costat de casa en aquest sentit. També doncs, felicitar la iniciativa en aquest sentit, no? Perquè comprar sigui una experiència, i avui en dia qui realment fa que comprar sigui una experiència és qui realment l'encerta. Penso que la iniciativa dels diferents jocs que es puguin plantejar les diferents ubics crec que està ben encertada, sobretot perquè si acostumem els més menuts de les famílies a poder anar a comprar i a saber comprar en el seu petit comerç, crec que aquest és un encert, i crec que és una molt bona línia de dinamització d'una campanya el que podria ser típica de Nadal. Per tant, felicitar aquesta iniciativa, i sobretot doncs, important, no?, celebrar que existeixi aquesta Federació del Comerç i que llavors nosaltres, la nostra part d'administració pública, puguem alinear els nostres pressupostos i totes les subvencions possibles perquè aquells que saben fer les coses, que són la gent de peu de carrer, que són les ubics, que són els comerciants, puguin rebre els fruits. No té cap mena sentit que ens posem nosaltres a inventar-nos realment projectes quan realment no es poden ajustar a les necessitats. Per tant, el que necessitem és escolta activa, estar al costat, i ens va molt bé, per fi, tenir un interlocutor vàlid comarcal, en aquest sentit, que aglutini tot i a partir d'aquí doncs realment poder portar totes les sinergies possibles amb la gent. Per tant, només en tot cas doncs, dir a la resta de municipis que encara no formen part de la Federació de Municipis que s'organitzin, que ho intentarem treballar, que això ja és una cosa que realment ja havíem parlat també amb la Federació de Comerç. Segurament doncs, aquest 2022 doncs, podrà créixer més la federació, i finalment doncs, desitjar a tota la gent doncs, que comprin el comerç local, que és la vida i el cor de tots els municipis. Vale. Alguna pregunta, alguna història? Vale. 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 Aquí tenim dos temes. Un tema és, en un món globalitzat com el que vivim, el reprovisionament ens afecta a tots, des de Barcelona fins al poble més petit. I aquí ho estem patint. Tenim cases d'electrònica, petites botigues d'electrònica, botigues de bicicletes, botigues de tal, que ja estan patint aquest problema. I això és una cosa que afectarà a tothom. És a dir, a internet també està afectant. És un problema global. I aquí el petit comerç el que està intentant fer és reinventar-se. Intentar reinventar-se d'alguna manera. I per altra banda, si aquest any serà una campanya que haurem de veure molt bé com funciona, perquè l'any passat la campanya de Nadal va ser amb un confinament comarcal,
És a dir, la gent no es podia desplaçar i la nostra principal fuga de compres o de consum és a les comarques veïnes. No és tant internet, sinó a les comarques veïnes. Val? Per tant, l'any passat hi havia com una obligació de retenció del consumidor que aquest any no hi és, i hem de veure com es comporta. Si va quedar alguna cosa de l'any passat, per això fem també aquesta campanya de sensibilització i a veure si podem retenir. La veritat és que no sabem ben bé com anirà, però això sí, ho fem amb molt d'optimisme, no? Perquè al final creiem en la feina dels nostres companys i companyes comerciants. No? Pressupost de campanya. Ah, sí, el pressupost de la campanya són... crec recordar, espera, no m'ho vull... Però són uns 5.000 euros la campanya de sensibilització dels vídeos, oi? La campanya de sensibilització dels vídeos, uns 5.000 euros, oi? I són uns 3.000 euros tot el tema dels jocs i tot això. Sí, crec que són uns 8.000 euros de tal. Ja us ho... Si un cas de la nota de premsa us especifiquem, perquè ara ho dic molt així, perquè hi ha moltes coses i tal. O sigui, aquí cadascú ha volgut fer el seu joc, Porreig el tenia... sí. Encaminat també i hem tingut de fer una adaptació, però ha sigut molt fàcil coordinar-ho tot, eh? Porreig, diríem que vam començar a preparar el joc abans de que... Sí, fica't aquí. Porreig es va començar a preparar el joc abans de que féssim la reunió, no, i la campanya, i després, clar, com que ja el tenim una mica pues, avançat, vam decidir de seguir amb el projecte, pues, perquè creiem que és un bon projecte i l'hem estat treballant bastant i és això, vull dir, l'any que ve segurament ja funcionarem sí. Tots en grup i aquest any pues, hi ha aquesta petita diferència, però... Teniu comptat quants comerços aglutina tota la federació? Uns 450 són tota la federació.